I en aquesta línia, Francesc Colomer, al capdavant de l'Agència Valenciana de Turisme, s'ha ficat a la nostra disposició per tal de fer-hi pla estratègic de turisme per a la ciutat de Castelló i ficar a Castelló en el mapa de l'opositiu, en el mapa de la diversificació econòmica i de la creació d'ocupació en, en la nostra ciutat. És fonamental la col·laboració entre les administracions. El turisme ha de ser una qüestió global. Tenim tres magnífiques playes en banderes blaves que les hem de posar en valor. Tenim una gastronomia extraordinària tenim un CDT i una escola d'hosteleria que són punteres en tema de formació en turisme i en eh gastronomia. Tenim valors eh propis, culturals, tradicionals, a la nostra ciutat. Les festes de Castelló són declarades d'interès turístic internacional per un govern socialista, per Zapatero, per José Luis Rodríguez Zapatero, i mai s'han ficat en valor, i les tenim que ficar en valor per tal que vinguin turistes a la ciutat de Castelló. I tenim que seguir apostant per l'esport, com ja ho hem apostat en la volta ciclista a Espanya, que vindrà a Castelló el 31 d'agost, i també per aquest eh, campionat nacional d'atletisme que serà este proper eh, cap de setmana i també pel turisme de congressos. Per al eh, el 2016 estem apostant també per un congrés de farmacèutics i el que tenim que fer és diversificar i apostar i ver, i veure en quins nichos són forts i podem diversificar i podem ser diferents. diferents. I sobretot que la ciutat és una ciutat oberta, és una ciutat acollidora i que tenim que ficar-la en qüestions positives. I ahir tindrem l'ajuda de Francesc Colomeri de l'Agència Valenciana de Turisme. Perquè, a més, estic eh, convençut que el turisme, que Castelló té un gran potencial en el sector eh, turístic conjunt. Perquè, a més, el que hem de fer és eh, ajudar des de l'Agència Valenciana de Turisme, i és el meu compromís en el dia d'avui, a compartir una estratègia perquè el turisme no deixa de ser una indústria molt especial, molt singular, que té a veure en valors que són molt de la Mediterrània, l'hospitalitat, la capacitat d'acollida, però no deixa de ser una indústria que, per lo tant, necessita una estratègia, que necessita intel·ligència, que necessita neurones, que necessita estudiar i planificar molt bé per a transformar recursos, potencial que històricament ha tingut Castelló i que no s'ha sabut, no s'ha volgut pel que fora, desplegar adequadament, transformar recursos en productes turístics comercialitzar-los adequadament. Aquesta és la seqüència iòxica que hem de posar en marxa mitjançant pues, eh, tota la col·laboració de l'administració autonòmica de l'Agència Valenciana de Turisme en aquest sentit. Per lo tant, eh, com diu com ha dit moltes vegades i jo sóc apassionat disses paraules, l'alcalsa Amparo Marco, posar a Castelló en el mapa de l'opositiu. reconstruir la reputació. Reconstruir el prestigi d'un territori cotitza amb borsa, transforma l'economia, millora l'economia, és el més rendible que podem fer. Posar a Castelló en el mapa de l'opositiu.